Ara us explicaré una història per anar a dormir. M'acompanyeu? Estira't còmodament al llit. Deixa que el teu cos es relaxi, que el coixí aculli el teu cap, que la teva manteta t'embolcalli amb la seva escalfor suau i agradable. Respira. Agafa aire i deixa'l anar molt a poc. Deixa anar tot el que ha passat avui. Ara, imagina que sota teu comença a aparèixer un núvol esponjós i suau, lleuger, com una abraçada de cotó. És un núvol màgic, un núvol blanc, tendre, que et sosté amb cura i que t'acompanya en aquest viatge cap als somnis. Quan et deixes portar per ell, sents com el teu cos es torna lleuger. Aquest núvol és suau i càlid, com una abraçada. Es mou amb moviments lents, suaus, dolços, al mig del cel. Aquí, al núvol comences a notar els teus peus, deixant anar tota la tensió del dia i es tornen lleugers i descansats. Les teves cames es relaxen, com si fossin de cotó fluix, com si flotessin. El núvol t'embolcalla amb la seva suavitat i a poc notes com la teva panxa també es relaxa. Respira tranquil·lament. Sentint com puja i baixa suaument la teva panxa, com una ona suau que arriba a la platja i es retira. Ara, els teus braços també es deixen anar. Ja no necessiten fer res més, només descansar. Són lleugers, tranquils i lliures. Els teus dits es relaxen, les teves mans descansen i es tornen suaus i lleugeres. I ara el teu cap. El teu front es relaxa, les teves parpelles es tanquen una miqueta, la teva boca es relaxa. Ara el teu cos està completament relaxat. El núvol et porta suaument pel cel. Davant teu apareix una porta. No és una porta qualsevol, és el portal dels somnis. És brillant i bonica, plena d'una llum suau i de colors que ballen com la llum de les estrelles. Quan s'obre, una brisa càlida et convida a entrar. I a l'altre costat hi ha un món meravellós. Un món ple d'imaginació i de màgia. Un lloc on tot el que puguis somiar és possible. Ara només has de deixar-te portar, respirar suaument, agafant aire i deixant-lo anar. Cada vegada més tranquil, cada vegada més a prop dels somnis. Bona nit, petit viatger. Dorm ben dolç, dorm ben tranquil. El teu núvol màgic t'acompanya. I demà, quan et despertis,
tot aquest món de somnis seguirà dins teu, esperant per portar-te a noves aventures. Molt bona nit i descansa.